hem volgut posar sobre la taula tres coses. Primer, la utilitat i la injustícia d'aquests pressupostos, d'aquestes retallades. Són inútils, inútils perquè no serviran ni per crear ocupació, ni per generar millor situació de vida de les persones, de la ciutadania. Tant són inútils, des del punt de vista tant econòmic com social, però són injustes. Són injustes perquè no estan justificades. No estan justificades perquè Catalunya té una despesa pública per habitant inferior a la que té la mitjana europea, perquè el nivell de necessitats de Catalunya en el terreny educatiu i en el terreny sanitari van a més, no a menys. Són mesures que no ajudaran a crear ocupació, al contrari, destruiran ocupació en un moment on l'atur és el principal problema del país. Per tant, no estan justificades. Com el kit de la qüestió. Aquí està la clau. Aquestes retallades, a banda d'inútils i d'injustes, són equivocades perquè hi ha altres maneres de fer les coses. No és l'única manera d'abordar els problemes econòmics del país. Hi ha altres maneres d'abordar els problemes, no a través de les retallades, sinó a través precisament d'incrementar els ingressos públics. La lluita contra el frau fiscal i contra l'elusió fiscal. Fer que les persones riques d'aquesta ciutat contribueixin als ingressos públics pagant els impostos que defrauden moltes vegades, o que se'ls han fet rebaixes fiscals últimament, o que se'ls ha eliminat algun impost, sigui el de patrimoni o el de successions. Hi ha altres maneres d'abordar els problemes econòmics a través d'incrementar els ingressos públics, a través d'una fiscalitat progressista, avançada, redistributiva, que compensi d'alguna manera les desigualtats i que faci que els més rics aportin el que han d'aportar en proporció a la seva posició social. La meva intervenció procuraré ser... Volem ser consultats, i si no ens consulta directament el govern, nosaltres exigirem la consulta popular tal com marca la llei. Aquesta serà, sens dubte, la mobilització més important que en els propers temps veurem. O consulta instada pel govern i el Parlament, o consulta imposada per la ciutadania. Diem no a aquest projecte de pressupostos i als continguts de la llei Òmnibus. Demanem al govern de la Generalitat que consulti la ciutadania sobre el model social que està implantant amb les retallades sobre els serveis públics i les modificacions legislatives que està impulsant. I anunciem que, de no fer-ho, també aquesta tardor ens mobilitzarem per exigir-ho. Prou retallades, Barcelona, el 19 de juliol del 2011.